Quan els científics van començar a investigar de la nit al dia una vacuna contra la Covid-19, no van assegurar cap èxit ràpid. La vacuna que s'havia desenvolupat amb més rapidesa en tota la història va ser la de les galteres, o la de la parotiditis als anys 60, i va trigar 4 anys. Així, esperar la vacuna del Covid fins a l'estiu del 2021 semblava no ja un termini molt optimista, sinó gairebé insensat. La realitat ha demostrat que no tan sols un tipus de vacuna, sinó uns quants, ja han començat a utilitzar-se. El capítol del finançament ha sigut clau. La quantitat de diner públic que s'ha abocat a les investigacions és enorme, especialment als Estats Units, la Unió Europea, la Xina, Rússia i l'Índia. Això ha permès a la indústria farmacèutica dur a terme múltiples assajos en paral·lel. Al seu torn, els reguladors, l'Agència Europea dels Medicaments i la FDA nord-americana, entre altres, han permès que els anàlisis de les dades dels assajos s'hagin fet en temps real, pràcticament a mesura que s'anava tenint la informació, sense haver d'esperar que s'acabessin totes les proves. La Covid-19 ha dut una revolució al món de les vacunes i cal esperar que les conseqüències siguin molt positives a l'hora de desenvolupar altres vacunes futures. Salut, llebrencs, i salut més que mai. Comencem el programa d'avui repassant alguns dels titulars o introduint alguns dels titulars que tenen que veure amb el Covid. El Covid-19 frena un de cada 4 trasplantaments d'òrgans. Els hospitals retrocedeixen 5 anys en 999 implantacions anuals, un 23% menys que el 2019. Els vacunats de la grip majors de 50 anys tenen menys risc de contraure el Covid, segons un estudi fet, millor dit, un estudi publicat pel British Medical Journal. Segons els estudis científics, la soca britànica del virus Covid, que té 23 mutacions, 17 d'elles més significatives, es propaga un 70% més ràpid que la soca original del Covid-19. La memòria immunitària natural després d'haver contret el Covid-19 dura com a mínim 8 mesos, segons un estudi fet per experts de la Joint Institute Immunology dels Estats Units. 5 dels 8 grans hospitals catalans han començat a anul·lar algunes intervencions quirúrgiques, una dada bastant preocupant. El 83% dels llits de crítics estructurals, prop d'un milió que n'hi ha, estan ocupats, el 55% dels quals per malalts Covid, i els centres mèdics comencen a alliberar els llits de cara al nou pic d'ingressos que es prevé que serà mitjans de febrer. I finalment, dic que un nou estudi indica que els dos fàrmacs que s'utilitzen per tractar l'artritis reumatoide redueixen la mortalitat dels malalts crítics del Covid-19. Bé, aquests són alguns dels titulars que destaquem esta setmana al programa Fem Salut, i ara anem, com cada setmana també, a repassar les dades epidemiològiques tant de Catalunya com de les Terres de l'Ebre. Comencem per les Terres de l'Ebre. Nous positius, estem parlant de data 13 de gener. Nous positius 167, número de vacunacions 2.258, PCRs positius acumulats total 6.962, i total 7.220, risc de rebrot, atenció que puja moltíssim i s'enfila al 755, la velocitat de propagació del virus també s'enlaira a 1,33, hospitalitzats 53 i defuncions acumulades 131. Anem a repassar ara les dades de Catalunya, en tres dades diferents. Com podem veure en pantalla, el dia 8 estem parlant ara de la propagació del virus, la famosa RRT. 1,21, passa el dia 11 a 1,21, se manté a 1,21, i a dia 13 ja puja a 1,27. Hi ha un increment aquí significatiu. Els contagis diaris, també en tres dies
establert les xifres en 3 dies, parlem del dia 8, són 1.854, se dispara moltíssim el dia 11 a 7.047, sí que s'ha de dir que és un dilluns i aquí s'acumulen els del cap de setmana, per tant aquesta xifra pot ser una mica mascarada, i a dia de 13 baixa a 4.876 pel que diem, per l'efecte aquest del cap de setmana. Ingressos en UCI en 2 dies, del dia 11 477, augmenten a dia 13 490, i finalment el risc de rebrot, que a poc a poc també se va enfilant, 616 el dia 8, 609 baixa una miqueta aquí el dia 11, tot i que la gràfica està una mica falsejada aquí, i finalment el dia 13 està a 657, és a dir, pràcticament en les mateixes xifres, en aquest cas, que mostren les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre sí que tenim una velocitat de propagació del virus un pèl bastant més elevat. I dit això, repassant aquestes xifres, anem a escoltar què diu l'OMS referent al tema de les soques, d'aquesta nova soca britànica. Estem sentint parlar de variants del virus SARS-CoV-2 que causa Covid-19. Quina preocupació hauríem de tenir? I les vacunes ens proporcionen protecció contra aquestes variants? Des de principis de l'any passat hem estat seguint aquest virus i sabem que ha passat molts canvis i que abans hi ha hagut variants. Aquesta vegada hi ha hagut dues variants particulars que s'han informat a l'OMS. Una es va identificar al Regne Unit i l'altra es va identificar a Sud-àfrica. Tenen un canvi en comú, l'anomenem mutació N501I, però no són dos virus diferents. I els motius pel qual preocupa és que amb dues variants es van associar a un augment del nombre de casos en tots dos països. I ara els científics ho han estudiat i han descobert que aquestes variants solen propagar-se més ràpidament, que són més transmissibles o més infeccioses. Per tant, aquesta és la part preocupant. Tanmateix, fins ara no sembla que causin malalties més greus ni una taxa de mortalitat més alta ni cap tipus de manifestació clínica diferent. Sembla que es comportin gairebé com es comportaven els virus anteriors i causen una malaltia similar. Bé, i anem allà a l'entrevista. Entrevista de la persona invitada, que sol ser habitual. Evidentment estem parlant del tema Covid i això ens ocupa i ens preocupa durant molts de programes. Des que vam començar aquesta nova etapa de Fem Salut, els 9 programes que portem, significativament els 9 estan dedicats pràcticament de ple al Covid, i és que és el que, com dia fa uns moments, ens ocupa. Doctor Josep Rebull, responsable de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Verge de la Cinta, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Evidentment, ets de les veus estrogones més escoltades en el tema del Covid, pel càrrec que ocupes, evidentment, per la professió que dia a dia t'estàs veient. Fes una radiografia ràpida. Bueno, diria més que una radiografia, diria un escàner. Això, la radiografia està quedant ja una mica antiquat. Una radiografia ràpida, un escàner ràpid, de quina és la situació a les Terres de l'Ebre, baix el punt de vista de l'epidemiòleg. Bueno, a veure, la situació de les Terres de l'Ebre és la de Catalunya, la d'Espanya i la dels països europeus. Estem creixent, això ho estem notant a l'hospitalització, als ingressos. Estem començant a veure ja els resultats de les festes de Nadal. Ja ho vam veure el 24, 25, 26 en ingressos. Ara ja mos està entrant el del 30-31 i després l'amplificador que va fer el dia de Reis, que era previsible, totes aquestes coses. I el resumen és que a les Terres de l'Ebre, des del pont de la Immaculada, hem anat incrementant. Un increment que no és alt, no ha sigut com el març, que vam tindre, però que és constant. Vale? Tot això ho estem notant a nivell sanitari, igual a l'atenció primària que hospital, i ahir, que ja ens reunim cada matí per veure com està la situació, doncs a veure quant de temps podrem aguantar fent l'activitat normal a l'hospital sense poder desprogramar, perquè veiem que cada vegada hi ha més llits ocupats per pacients Covid, que és el que es preveia. I a més s'ha sumat ara un problema, que va haver un brot, sembla ser, a la primera planta de l'hospital, no? Sí, bueno, els brots que són habituals, està clar. Ens toca de ple a nosaltres, a Medicina Preventiva, perquè una de les missions és tractar-ho d'impedir, van molt lligats a les dades que tu estaves comentant, que simplement és la circulació de la soca per la comunitat. La soca s'està incrementant per la comunitat, llavors és molt difícil que no t'entre a una residència, que no t'entre a l'hospital. Estem ficant molts de mitjos, per exemple, cribatge. Estem fent cribatges i de fet l'Obrol ho vam trobar perquè fem cribatges.
quan trobem un professional infectat, quan trobem algun pacient en zona verda, que nosaltres tenim dividit l'hospital en diferents zones, zona verda que és aquells pacients que ens entren sense clínica i una PCR negativa. També hem de parlar a vegades del valor de la PCR negativa, que se li dona massa valor, i una PCR negativa simplement és una fotografia, d'ahir que nosaltres intentem, dins les possibilitats de laboratori que tenim, fer cribatge sovint, per anar veient aquestes PCRs negatives se mantenen el temps, perquè en el moment que ens entra gent de fora, familiars, perquè aquí hem de buscar l'equilibri entre el que seria les decisions epidemiològiques de que no hi haguessin contactes i la part humanitària, que la gent no pot estar tot sola ingressada. Però, clar, aquestes festes ens ha mesclat molt, i aquesta malaltia té el problema dels asimptomàtics, molt important, ens entra gent asimptomàtic, no descartem que això hagi infectat algun professional, i esto, perdó, professional i gent ingressada. I una vegada estan infectats, només que facis una pràctica de risc, com pugues fer, per exemple, generar aerosols, no? Que fiques l'obipar per oxigen, tu penses que és negatiu i estàs fent una expansió, que és el que pensem que ens ha passat a la planta, a una planta d'hospitalització. Però no deixa de ser res més que l'expressió del que està passant a la comunitat. Què farem? Pues, tornarem a ficar mesures més rígides d'entrada a l'hospital, tornarem a fer cribatges, tornarem a fer PCRs abans de fer qualsevol pràctica que pugui generar aerosols, coses que ja estàvem fent però que és quasi impossible, degut a les característiques de transmissió respiratòria i d'asimptomàtics, tindre un risc zero. Això, no? Si estem parlant del tema Covid, hem de parlar en aquests moments del tema de la vacuna. Sembla ser que és la que ens pot donar una miqueta de veure el final del túnel o començar a veure un altre túnel, perquè això no sé, tal com està evolucionant tot, no sé com s'acabarà. Sí que voldria que si poguessis donar algunes dades de la gent que s'ha vacunat més o menys a les Terres de l'Ebre, si s'està seguint les previsions que calia en aquest cas i si el personal està, evidentment, responent, sacrificant hores i hores de feina. Bueno, lo de les dades és un tema que, com te vaig comentar l'altre dia, qui se n'encarrega és el Departament de Salut. Llavors, serien ells com els casos, el que vosaltres publiqueu, que no és res més que el reflexe que fiquen ells a les pàgines web. Jo, el Departament de Salut, jo treballo per a l'ICS, per a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, però evidentment tenim dades de la informació que ens reben. La vacunació a les Terres de l'Ebre, com a tots els llocs, va començar més lentament per les dificultats de la vacuna que comporta. Jo crec que se va dir una mica molt lleugerament que era com la vacuna de la grip, sense donar-se en compte que ni el procés de distribució ni el procés de preparació és el mateix. Després, tampoc la quantitat de gent que quan vacunes a la grip és com ara, havies de tindre els equips molt muntats, havies de tindre tota la distribució ben feta, i la distribució depèn d'Europa. Europa l'envia cada setmana a Madrid. Madrid, quan l'envia, l'envia a les comunitats autònomes i, en teoria, fa un repartiment equitatiu per població. Però tot, moltes coses no es poden planificar. Això és el que m'arriba. Jo no estic dins dels grups de vacunació. Però t'arriba tu, que evidentment m'arriba, que tenen totes aquestes dificultats. I llavors, la vacunació, en resumen, podem dir que ha anat agafant velocitat i en aquests moments a les Terres de l'Ebre estem vacunant, igual que a la mitja Catalunya, potser una miqueta més, perquè nosaltres som un 2,4% de la població de les Terres de l'Ebre, i en vacunes s'han ficat 91.000 vacunes a Catalunya. En aquests moments nosaltres hem ficat més d'un 2,4%, estem per 2,7%, o sigui, la xifra que tu has presentat. Molt bé. Estem parlant que Espanya normalment s'emporta el 10% de les vacunes d'Europa, aproximadament, i nosaltres ens emportem aproximadament un 2,5%, no arriba, un 2,5% de les vacunes que arriben a Catalunya. Per tant, estaríem parlant d'aquestes xifres que m'hi abans, aproximadament unes 2.600 llargues persones vacunades, i la situació va increixent. Quins tipus de vacunes? Ja sé que aquesta pregunta te la sé la setmana passada, però de quan cal recordar-la, perquè se produeixen novetats. Concretament, l'AstraZeneca sembla ser que està el dia 29 d'aquest mes, l'Agència Europea del Medicament se reuneix per donar-li vistiplau a aquesta vacuna. En aquests moments, quines vacunes s'estan administrant i quines, en perspectiva, arribaran d'aquí a poc? Bueno, tu ho has dit. Hi ha novetats cada setmana. Vam començar a vacunar, i de fet la majoria de gent que està vacunada, quasi tota a les Terres de l'Ebre, és en la vacuna de Pfizer, que és igual que la Moderna, que ho vam parlar la setmana passada, la Re-Messager, que ja començàvem. I, com tu dies, estem esperant també en candeletes, una expressió de les Terres de l'Ebre que diuen molt. Anava a ficar una expressió tàngica, però dic, val la pena parlar com parlem nosaltres. I estem esperant perquè, si diuen que el 29 se pot aprovar l'AstraZeneca,
canviarà molt la logística de distribució, no necessita les congelacions, no necessita la preparació. Un dels problemes que tenim ara és fer la dilució que tenen els equips de vacunació. Una s'ha de diluir en suero salí i l'altra d'enviar-les a traure 10, en una 5 i l'altra 10, que també això també ara han canviat. La logística, evidentment, és complicada. I quan la descongeles tens 5 o 6 hores. Si tu tens un vial de 5 dosis, has de tindre 5 persones preparades. A vegades no és fàcil, només que te'n falli una, no pots anar perdent dosis de vacuna. I ara vindrà la segona part, la setmana que ve, ja tornem a tindre la... Farà les 3 setmanes que hem vacunat. Hem de vacunar a la població que s'ha vacunat per garantir que tinguin l'eficàcia que vam dir del 94%. Hi ha una pregunta que molta gent també se fa, que és què passa si en lloc d'una dosi, en lloc de dues dosis, en posa una? De fet, alguns països està això, tot i que no hi ha cap estudi científic que això ho avale, ho estan fent, no? Sí, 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 és així, és així. Bueno, ve el problema perquè preveuen que a la millor no podran vacunar a tota la població. Hem de dir una cosa important, en altres països de la Unió Europea i els països occidentals som uns privilegiats, la vacunació s'està fent a 40 països a tot el món, o sigui, i el problema és mundial, vull dir que si no vacunem al resto de països no podrem sortir de casa, no podrem... Per tant, nosaltres estem en els 40 països privilegiats. A pesar de tot això, com l'assubministrament de les dosis depèn de la capacitat de producció i que aquí volen córrer molts de països, hi ha diferents estratègies. La que tu has comentat és la que fa el Regne Unit, no? Però l'OMS ja li ha avisat. El Regne Unit en aquests moments està vacunant a la població en una dosi i recomana a les 3 setmanes. Ells volen retrasar a les 12 setmanes i el que s'ha vist als estudis en els que s'ha fet que si només fiques una dosi l'eficàcia de la vacuna baixa fins a un 50%. En aquests casos, i normalment és als 10 o 12 dies quan comença a tindre. Bé, és una estratègia que ells juguen en això, en veure si... Te l'estàs jugant. Vacunen a molta gent. Te l'estàs jugant. Però, clar, el 50% és una mitja, i llavors una mitja no és el mateix una persona de 40 anys en el sistema immunitari B que una persona de 70 anys. Ara estem vacunant a grups de riscos. Jo la veig una estratègia una mica arriesgada, perquè no tens dades i els assaigs clínics estan dient-nos que s'ha de vacunar la segona dosi a les 3 setmanes. I l'OMS, en tots els estudis, nosaltres també ho veiem, a vegades ens passa, vacunem de l'hepatitis A, hepatitis B, i fiquem la dosi de recol al mes i als 6 mesos. I hi ha gent que se mos atrasa per malalties, per tant, tu pots atrasar fins a 2 mesos i no sol passar res. En la majoria, el 99% de vegades no passa res. Però tu no pots atrasar un any una vacuna, perquè en aquests moments el sistema de record de les cèl·lules de record per generar els anticossos crea tan baix que l'estímul no les pot despertar. I després, una altra estratègia que l'EMA està utilitzant és aprovar d'extraure una dosi més del vial, és a dir, traure 6 dosis i no 5. Això també està una miqueta així, que de fet... És al revés, en vez de traure'n 5, traure'n 6. Perdó, vol dir, en vez de traure'n 5, traure'n 6. De 6 no em pots traure 6. Sí, això ha arribat també fins als nostres departaments, els de farmàcia, que són els encarregats també per fer les distribucions, i s'ha acceptat. Jo vaig dir la setmana passada que no seria bo, però bueno, l'EMA ho ha aprovat. L'EMA és l'Agència Europea del Medicament, perquè a vegades aquestes sigles se mos escapen a alguns. Sí, no, tens raó, que moltes vegades nosaltres donem coses per sentat. Però bé, el que et deia, ho han aprovat i ja s'han donat ordres a veure si pot fer. Això té un petit risc que s'ha de dir. Implica molta expertesa per part de la gent que fa les preparacions d'il·lusions, perquè sí, és veritat que cada vial pot arribar a tindre 6 dosis, però quan tu fas la preparació sempre et cau gotetes, sempre et pot quedar un culet que l'agulla no arriba bé. Les torno a dir que la fan els infermeres, que la fan constantment, ho saben moltes vegades, implicarà molta expertesa per poder treure la sexta dosis. Si es fa bé, es pot treure la sexta dosis, o si es fa bé, però no sempre, no a tots els vials. I després l'altra cosa important és que si tu no et queden els 30 mil·lilitres que van en 30 micrograms de RNA missatger, en aquests casos, en un cul tu no els pots mesclar en un altre, perquè no et garanteix que el final sigui més diluït o menys diluït. Per tant, si es treuen les 6 dosis d'un vial, ha de ser del mateix vial i remesclat. Implicarà fer-ho molt bé. També un altre concepte que s'ha de tenir clar és que si, per exemple, la primera dosi que et posen és de la Pfizer, la segona no pot ser de la Moderna. Clar, això ho vam dir la setmana passada, perquè no hi ha cap assaig clínic fet així i no s'ha vist. Tots diuen que les dues tenen el mateix mecanisme, que és l'RNA mensatger, però no és el mateix. Podríem arribar a suposar que funcionés igual. Podríem arribar a suposar... Però no es tenen els estudis suficients perquè no hi ha hagut temps. Però després una altra cosa. Sabem, i potser m'adelanto, no sé el que vols preguntar, però potser m'adelanto, sabem que normalment les possibles
possibles efectes adversos se donen més a la segona vacunació perquè tu tens despertat el sistema immunològic que a la primera. Si tu tens a la segona, has ficat la primera una i la segona a l'altra, a com ho atribuïixes? A qui tu ho atribuïixes? Vale, tinc una reacció al·lèrgica a la vacuna, però a quina? Exactament. Com no, és problemàtic, no és fàcil. M'agradaria molt que intentéssim desmitificar una miqueta lo dels efectes adversos, perquè qualsevol medicament té efectes adversos, hasta el simple gelocatil pot tenir efectes adversos. Per tant, la seguretat al 100%, en aquest cas l'eficàcia està assegurada, però la seguretat sempre queda un marge per a poder variar. Una altra cosa que es pregunta a la gent, si una persona ha passat el Covid, és necessari que es vacuni? Bueno, sí, també vam comentar un esbós la setmana passada. Tu tens moltes maneres de passar el Covid, ¿vale? I la prova la tenim en diferent gent. Hi ha gent que mos acaba la UMI, gent que acaba hospitalitzada, gent que el passa a casa i gent que no se n'entera, ¿vale? I que després fan una serologia i li ha donat positiu. Depèn la càrrega viral que tu tingues, que hagués tingut, i depèn del teu sistema immunitari, la capacitat, tu generes més defenses o menys defenses. Hi ha gent que genera molt poques defenses, l'altre dia parlava en una que em va parar per l'hospital i em deia, és com si hagués passat dues vegades el Covid, tinc la sensació i quasi no em troben defenses. Bueno, depèn de les persones, la càrrega viral, la resposta immunològica durarà més o menys. El que farà la vacuna, si jo la fico a aquesta gent que ha passat el Covid, ja estem deixant passar dos mesos. No? És important no vacunar gent que estigui passant el Covid en aquest moment, entre altres coses, perquè és transmissor, com tampoc els contactes. Però si vacunem a aquesta gent que ha passat el Covid, l'únic que li estem fent és reforçar el seu sistema immunitari. Perquè, repeteixo, ho vaig dir la setmana passada, la vacuna en cap moment pot replicar-se dins del cos i pot produir el virus dins. No estan pensades, no estan fabricades per fer això. Simplement el que elaboren és la proteïna de superfície, que és la que ens genera els anticossos. A l'espícula, que la famosa espícula de la proteïna. Els experts parlen, tu ara diies unes dades que ens podem considerar un estat un país privilegiat perquè som dels 40 països que la vacuna està arribant, dels 190 i pico països que hi ha, per tant estaríem dient que estem en el 25% dels països privilegiats que estem rebent la vacuna. A l'hora de parlar de la immunitat s'ha arribat a parlar que si no està el 60 o 70% del planeta vacunat, el virus no estarà correlat, per dir-ho d'alguna forma. A nivell de l'estat espanyol, concretament de Catalunya, se parlava que a partir de l'octubre del 2021, que podria estar la gent un 65-70% vacunat, aquesta immunitat en grup que se'n diu és factible. La data del mes de l'octubre del 2021 és de passar l'estiu, acaba el calendari vacunal del Covid. Creus que això és viable, és factible? És una mica difícil de poder concretar-ho? Com ho veus? Bueno, aquí hem de comptar dos, la suma de la immunitat de la vacuna és la suma de la immunitat que ens està produint la malaltia, que en aquests moments ja estem més del 10%, o sigui que a l'octubre podem arribar entre el 15 i el 20%. O sigui, és un factor acumulatiu, en aquest cas. És un factor acumulatiu, i a més aquesta gent la vacunarem, el tal qual tindrà més. Jo crec que, no sé si a l'octubre, depèn, és important també la capacitat de subministrament que tingui Europa i la fabricació. S'està dient molt, ara tenim dues vacunes, però Moderna no té la capacitat de producció que té Pfizer. Està clar, les dades són... Si entra AstraZeneca i és efectiva, ens ajudarà molt. Està claríssim. Ens ajudarà molt, però tant hi ha molts factors que en aquests moments encara no controlem. Nosaltres esperem que a partir del que tu has dit, de passar l'estiu i tot això, si tu aconseguis una immunitat de grup de més del 50%, entre tot el que has vacunat i la gent que tens, disminuirà molt perquè és molt, molt senzill d'entendre. El reservori, tornem a parlar del cicle epidemiològic, que és important en les malalties infeccioses, el reservori, en aquests moments que coneixem, només és l'home. ¿Vale? Pues, ha parlat d'animals, però no són importants. El reservori és l'home. Si jo, com a virus, el virus no li interessa matar, al virus li interessa tindre un reservori, un hoste. El virus el que vol és transmetre-se, per això fa aquestes mutacions que tu explicaves al principi, simplement per adaptar-se i poder passar més ràpidament d'un hoste a l'altre. Si quan passa a tu, tu estàs immunitzat i ell ja no, aquí no pot desenvolupar la malaltia, tenim alguns dubtes que ens anirà dient, que és la vacuna en aquest moment prevé molt la malaltia, el que ens farà és previndre hospitalitzacions. No en veig un moment a l'altre, però és important. No és important, és important. Però encara no tenim clar quin grau de previndre la infecció ens donarà, perquè una cosa és que genera anticossos a nivell, diguéssim, de sang, que és el que a nivell, i l'altra cosa és que el virus m'entra per les mucoses i es pugui replicar. Un cop m'entra dins del cos, jo esperaré els meus anticossos i faré la batalla i normalment el guany és que per això funcionen les vacunes. Però la capacitat de transmissió encara no la tenim clara i pot ser que hi hagi gent que encara estigui infectada, pugui transmetre el virus, però que no ens farà la malaltia. Per tant, això també és molt important si arribem a aquestes
capacitats d'immunitat de grup de 670% perquè no mos bloquejarà els sistemes sanitaris, perquè la gent farà malalties lleus o no se n'enterarà. Que forma part de la clau de la... Per tant, en resumen, i no fer-ho llarg, nosaltres esperem per a finalitzar l'any i aproximadament per la primavera de l'any que ve començar a tindre una immunitat de grup potent i normalitzada. Estem parlant d'aquí un any, aproximadament 14-15 mesos. Exacte. Molt bé, i no volia acabar el programa, gràcies Josep, una setmana més per estar amb nosaltres. Suposo que tornaràs a venir d'aquí poc, perquè el Covid és el protagonisme malaurent de la salut del territori. De 40 en 40 està a l'hospital. I bueno, evidentment que sí, deixarem deixar unes setmanes de descans, però només de dues setmanes perquè tornes a estar aquí amb nosaltres. No, sabeu que estic a la vostra disposició, el que necessiteu. Gràcies Josep. I ja per acabar, dos petits missatges. Un dirigit bàsicament a les infermeres del territori, donar res molts d'ànims aquí des del programa de Fem Salut, perquè no solament porten treballant en el tema de la vacunació, sinó que fa molts de mesos que estan treballant i que per un petit incident aïllat no s'ha de penalitzar ni molt menys a unes sanitàries que s'estan portant de meravella. Recordem que hasta fa molt poc la gent sortia als balcons a aplaudir-la. Per tant, cal ser justos i honestos en la feina que fan aquests professionals. L'altre missatge va dirigit als antivacunes. Simplement, si tinguessin l'amabilitat o si fos possible de passar uns dies, simplement uns minutets a la UBI, se'n donarien compte del que és de l'important que és vacunar a les persones. Ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Salut, sobretot.